estem a les Valls del Montcau, Catalunya Central, al Bages, i just a les tines de l'Escudelleta. Per què es diuen així? Aquestes tines n'hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6 i a baix n'hi ha 4 més, per tant n'hi ha 10 si no ens hem descomptat. Ja vindreu vosaltres a comptar-les exactament. Aquí, com que hi havia tantes tines, vol dir que hi havia molts treballadors durant l'època de Verema. Hi havia una noia que es deia Maria, que s'havia instal·lat en aquesta zona i preparava les escudelles. Per això es diu que això és les tines de l'Escudelleta. La Maria va treballar tant i va fer tants i tants duros que diuen que un bon dia que algú se'n va assabentar que n'havia fet tants, li va voler robar. I ella què va fer? Doncs va agafar tots els diners que havia guanyat, els va posar dins l'escudella i la va enterrar per la zona. I hi ha molta gent que ve caminant per aquí, no per mirar les tines, perquè no es tracta d'una cosa cultural, no es tracta d'una cosa econòmica, i venen aquí a veure si troben els diners de l'escudella de la Maria. Nosaltres hem vingut a fer cultura, Us conhortem a fer exactament el mateix a tots vosaltres.